Bàsicament el que hem pretès i hem intentat fer durant tot el dia és fer un seguiment i una sèrie de reunions amb representants de diversos àmbits del món sindical per portar a terme un anàlisi de l'element que en aquests moments preocupa principalment a la ciutadania del nostre territori, que és la situació econòmica des d'una doble perspectiva, des de la perspectiva de les relacions laborals, que com no pot ser diferent del que està passant a la resta del nostre país com a conseqüència de la reforma laboral que van aprovar al Congrés de Diputats el Partit Popular i com a conseqüència de tota una sèrie de mesures que han tendit cap a la precarització de les relacions laborals també al nostre territori ho estem patint d'una forma important i que de ben segur és un dels elements que justifica d'una forma més important la vaga que es portarà a terme la setmana que ve el dia 14, a la qual des d'Esquerra Republicana ens hi sumem i una de les fórmules que tenim per a sumar-nos-hi és suspendre tots els actes de campanya electoral que portem a terme a nivell nacional. És a dir, que el dia 14 no farem cap acte electoral a cap lloc de les Terres de l'Ebre i a cap lloc del país i per altra banda també participarem en les mobilitzacions que es porten a terme arreu del territori. Més enllà de valorar aquest aspecte, també hem de fer un seguiment d'aquelles situacions que en aquests moments hi ha conflictives al territori, des de la perspectiva d'empreses que estan patint, empreses importants com és el cas de Cemex, i també hem compartit amb els representants dels diversos sindicats de les Terres de l'Ebre projectes d'inversió, projectes d'infraestructures que, com sempre, estan en cartera i que, malauradament, durant aquests 2 últims anys el govern de Convergència i Unió aquí al nostre territori han quedat pràcticament totes aturades, totes les inversions en l'àmbit d'infraestructures com en l'àmbit productiu han quedat aturades al nostre territori. Per un costat, com a conseqüència de la crisi econòmica, però també per un altre costat, com a conseqüència d'una certa regressió, una certa tornada al passat en el qual les Terres de l'Ebre havíem sigut el territori abandonat i d'alguna manera tenim la sensació que hem retornat a aquesta situació. Fa un moment hem tingut una reunió amb el comitè d'empresa de Cemex, que és una de les situacions més greus que en aquests moments tenim damunt la taula i que incideix, és una crisi d'una empresa important del nostre territori que incideix en aquest procés de desindustrialització, de descapitalització del nostre teixit econòmic i empresarial, que òbviament preocupa d'una forma molt important al conjunt de les administracions i al conjunt de la representació política del nostre territori i, òbviament, també preocupació que compartim amb els propis sindicats. De l'anàlisi de la situació de Cemex, i aquí venim acompanyant com a partit polític els nostres regidors i alcaldes, tant de l'Ajuntament de Vinaròs com de l'Ajuntament de la Ràpita, com el mateix alcalde d'Alcanar, en el qual hi estem aportant tota la nostra estructura i tot el nostre suport en un doble intent. En primera instància, de fer tot allò que estigui a les mans de les administracions del territori i dels partits polítics del territori per evitar que l'ERO acabi afectant d'una forma tan dramàtica com l'empresa ha plantejat i, per altra banda, analitzar les perspectives de futur, de possibles d'aprofitar aquesta escletxa que a partir de la reunió de l'alcalde d'Alcanar i Cemex sembla que s'ha obert, que és la possibilitat que en un futur Cemex se pugui replantejar la decisió de tancar la planta. Per tant, com a territori, com a administracions i com a polítics del territori, hem d'esgotar totes les possibilitats per a millorar les condicions de competitivitat de la planta d'Alcanar i aquí passa fonamentalment per la millora del dragat del canal del port i en aquest sentit, des d'Esquerra Republicana portarem a terme les iniciatives que calguin, que siguin necessàries, tot i que estem en un moment en el qual el govern i el Parlament de Catalunya està en una situació precària per el fet que estem en campanya electoral, però portarem a terme totes les pressions que poguéssim per a aconseguir que les condicions logístiques de la planta d'Alcanar milloren substancialment i que, per tant, milloren la competitivitat de la pròpia planta. I, per altra banda, també acompanyarem i participarem d'iniciatives que esperem que siguin unitàries dins del Congrés de Diputats i que permetin demostrar una unanimitat de totes les formacions
polítiques de les nostres terres de suport a la planta de Cemex, des del reconeixement que és una planta estratègica per al futur econòmic de la comarca del Montsià, més enllà dels 140 treballadors que de forma directa es veuen afectats per l'expedient de regulació d'ocupació que s'ha posat damunt de la taula. Òbviament és una empresa que genera una riquesa important al territori a través de moltes empreses subcontractes que en definitiva acaben generant una riquesa i un dinamisme importantíssim a la comarca del Montsià i per tant en aquest sentit i com a partit ens hem posat a disposició del comitè d'empresa per a fer tot allò que estigui a les nostres mans per a continuar pressionant tant a Madrid com al propi govern de la Generalitat. En conseqüència, vivim temps més que difícils, de manera accelerada s'avança cap a un desballestament total i absolut de l'estat del benestar i una regressió, repeteixo, molt accelerada dels drets laborals. Aquest escenari és un escenari d'escac i mat a les condicions que els treballadors crèiem que teníem guanyades i garantides, raó per la qual tota contesa electoral i especialment la contesa electoral del dia 25 esdevé fonamental perquè pugui convertir-se en un terraplè, en un parapet a fi i efecte que l'estatus quo que havíem assolit els treballadors fins ara, basat en una certa precarietat però alhora en una consolidació dels drets laborals, no acabi sent un desastre total i absolut. Comencem a patir de forma més que intensa els efectes d'una reforma laboral que vam combatre, però que el Partit Popular, conjuntament amb Convergència i Unió, va aprovar. Bé, doncs, o caixa o faixa. En aquests moments vivim entre el caos o mantenir, almenys mantenir aquelles situacions que havíem tingut almenys fa 4 dies. Per això fem una crida a ser solidaris, a ser proactius i còmplices de totes les persones que estan patint, perquè aquell que cregui que està salvat s'equivoca. Avui són els veïns, avui són els familiars, avui són els amics i demà serà ell, i és un demà molt proper que tal vegada caurà en l'atur o en l'exclusió social. Ara és el moment de ser-hi tots, i repeteixo, que tinguem un esperit solidari i combatiu.